Hola, sóc la Rachel. Sóc immigrant dels Estats Units i m'agrada parlar català perquè lluitar amb cada paraula em fa sentir viva. Parlant anglès, passo la vida mig adormida, però parlant català estic en alerta màxima. Tinc una existència d'alt rendiment. M'agrada haver de treballar com un miner de carbó per expressar els sentiments més bàsics. Viure amb la confiança de que qualsevol nen de 5 anys pot parlar millor que jo. Això em regala una humilitat que tota persona nascuda als Estats Units hauria de ser obligada a assumir. Catalunya triomfant!